Coneixeu el Duran? Sí. Però coneixeu l'Aramell? Si no coneixeu de l'Aramell ho dieu. I a l'altre base com es diu? El Goso. Qui dels dos tira més tirs per partit? Kevin Durant. Bueno, Goso és Matxaca. Kevin Durant tira. Qui diu Duran? Qui diu l'altre? Bote en blanc. L'altre. Bueno, però l'altre Matxaca. Penseu que Duran podria fer 40 punts per partit si volgués? Sí. Tiraria una mica més, no? L'altre dia ahir vaig parlar amb un company, un entrenador que segueix molt la NBA, i ara Kevin Durant està baixant el seu tir, està pujant el seu percentatge i està buscant una millor valoració d'assistències i d'altres coses, no? De rebots i tal. I això el fan ser un jugador millor del que era en el passat, no? I a més, mentalment, és capaç de tenir un tio com el base aquest, tenir un tio que acapara tant de protagonisme, que és egoista, perquè és un jugador que és així, i de fer-lo millor a ell. De fer-lo millor, d'aprofitar-lo a ell, d'aprofitar el seu egoisme o el seu joc, i a la vegada, un tio que podria fer 40 punts, adaptar-se i ser millor, no? Kobe Bryant jo penso que té 35 anys, però si volgués podria fer 30 punts per partit. Tiraria molt, fallaria molt, s'ha criticat molt el Kobe Bryant, darrerament està fent 10 assistències per partit. El tio és un veterano, sap de què va això del bàsquet i ell sap el que vol en cada moment. Portava un mes sense fotre triples. Sí? Va guanyar un partit 3 triples seguits. Perquè ell domina el bàsquet i sap el que és millor pel seu equip. Pot equivocar com tothom. Sí? Però ell és millor jugador que quan tenia 30, és millor jugador que quan tenia 25, fins i tot en una entrevista que es diu que als 35 anys deixa de jugar. Fa temps que va fer l'entrevista. I ara està com si fos 25 anys, no? És un tio que s'ha adaptat a el que necessita l'equip. L'altre dia tenim molta sort, i jo no ho sabia que teníem aquesta sort, no m'havia fixat tant, que al costat, a la pista del costat, quan nosaltres acabem els dimecres, sabeu qui entrena? A dimecres, dimecres. A la pista de propera a la porta. Us heu fixat qui entrena? Propera a la porta, cadira de rodes. Un equip amb cadira de rodes. L'altre, bueno, a vegades em quedo a veure, és una mica. Honestament, qui pensa, que dic Xiquiràs o que s'ha Xiquiri, que anar en cadira de rodes o ser sec o no escoltar és una putada. Tothom pensa que és una putada, no? Ells pensen que és una putada? No. Què pensen que és? La realitat. Agafa la idea. S'ha de fer la idea. Segurament, quan té aquesta limitació, és una putada, no? I igual t'agafa una depressió i t'enfonses, o igual et fas més fort perquè tens ajuda de la resta, no? I transformes aquesta putada... No la transformes perquè... Sí, a veure... Tu saps que és una putada perquè tu saps que és caminar. Tu saps que ser sec és una putada perquè tu saps el que hi ha, el que és veure. Però tu no saps que ell potser no ho ha conegut mai i ell té desenvolupant els altres sentits 1000 vegades més que tu. Per tant, per ell és una oportunitat. Encara que soni fort, però és una oportunitat. I jo em vaig donar compte l'altre dia, o ho vaig recordar l'altre dia, veient un entreno al seu, no? Vaig veure un tio que tenia les mans com mutilades i no tenia cames. I el tio estava jugant a bàsquet, perquè és bàsquet. Perquè sí que diré, és bàsquet. Jo no crec que per ell aquella situació fos una putada, perquè si fos una putada estaria així, mirant al terra, hòstia, és que jo sabia jugar a bàsquet amb les cames, però ara és que no puc, ara no... Jo crec que per ell era una oportunitat de ser millor. De ser millor i de fer coses diferents i de seguir competint igual, encara que fos una cadira de rodes. Jo crec que per ell això era una oportunitat de ser millor. Perquè si no, no m'ho crec, no ho veig, no compro això. No compro, jo no entenc això. I fins i tot hi ha gent que està en aspectes d'entrenos que està bé i està jugant en els entrenos aquests per fer més i per viure aquesta experiència. Igual que el sec no sap el que està passant, però sí que ho sap per als seus sentits. Llavors jo crec que per ells és una oportunitat això. Una oportunitat de ser diferent, és diferent però pot ser millor. Llavors, fins ara, dimecres,
tenia dubtes, però no tinc cap dubte. I em mullaré amb vosaltres. I no us ho proposaré si no creiés, si no hi creiés en vosaltres o no tingués totes clares de que ho podíeu fer. Mireu, nosaltres hem de millorar, hem de créixer, hem d'adaptar-nos, hem de ser durant, hem de fer coses diferents i millor fetes. No podem tirar sempre del mateix. Portem un bagatge, us ho vaig dir l'altre dia, d'anar tot al camp. Què necessitem, també? Com vam perdre l'altre dia a Lleida, a part de moltes coses? Quan ens pintàvem anar cap a dintre no aguantàvem 1 contra 1 des de triple cap a dintre. Avui vull defensar mig camp, però no per fer amarrar tècnic. Vull defensar mig camp perquè milloreu la defensa mig camp. En atac, quan hi ha problemes, què passa? Som un equip quan hi ha problemes? Volem ser un equip, però trobem joc col·lectiu? Ens costa, oi? Sí? Avui des del minut 0, no? Serà un partit complicat. Porteu tota la setmana traient avantatge i jugant a bàsquet sense preocupar-se de fer 3 o 4 gols. Des de dilluns que us estem dient el tema d'un vot i mig. Vull tenir l'oportunitat avui de dir-vos anem a plantejar aquest partit en atac, a veure què ens dona. Totes les oportunitats que podem tenir de jocs sense pilota, de treure contraatacs, de fer que la pilota voli, de fer que la pilota arribi de mans a mans, jugant un vot i mig. Vull anar allà on sabem que ens fa mal. No vull amagar-me. Perquè més avui ho podem aprofitar, perquè juguem contra els millors i és una prova per nosaltres, com cada dia, cada entrenament és una prova. M'enteneu el que vull dir? I jo necessito saber què es treu amb això. Ja dieu, no, vale, jo no podré fer això. Hòstia, és que podré fer això i això. I que sigueu conscients d'això. Per tant, el meu plantejament avui d'aquest partit és millorar, però no dir-ho de boca, sinó anar aquí i aquí, i anar a atacar això. Anar a atacar el nostre defecte a mig camp i anar a atacar la nostra, a vegades, poca virtut en atac de combinar, de buscar sense pilota, de buscar massa del but, de rebre i ja fotre la pilota aquí i no treballar les fintes. De no fer bones parades perquè ja tinc el but. Vull veure tot això, vull treballar això. Vull ser millor quan acabi el partit, molt millor, no una experiència més, no. Avui és el dia d'abans i després. Després d'aquest partit jo vull un abans i un després, perquè serem capaços de superar una cosa que jo dubto que s'estiguin plantejant en l'altre vestuari. Sí? Llavors no és, hòstia, aquest tio s'ha tornat boig, no, porto 12 anys entrenant, ja sé per on podem morir, ja sé què esteu pensant, ja ho sé, però heu d'estar amb mi, tios, heu d'estar amb mi perquè ho hem enraonat i volem ser millors i tenim un torneig després i tenim tota la segona fase, evidentment no jugarem sense vot durant molts partits, evidentment que no, jo us ho proposo avui, el bàsquet s'ha de jugar amb vot, de fet us dono un vot i mig. I dius, hòstia, és que no seré capaç. Hòstia, si ahir eres capaç, ahir vam treure contraatacs, ahir vam treure situacions, tothom va poder... Vam fer 12 punts en 5 minuts, no? Vam quedar 12 a 10 o una història així. Vam fer de tot. Llavors, la pregunta és, això és una putada o és una oportunitat? Depèn com ho entengueu, depèn com ho veieu, depèn si em compreu això o no m'ho compreu. Avui és un dia d'un abans i un després. I no us he parlat ni del bloc que van a fer quan fiquen pilota dintre, ni de si el nit, si l'altre, si l'altre. Us he parlat d'alguna que per mi avui és més important, perquè amb això farem la resta. Però necessito que ho entengueu i per això volia fer aquesta xerrada allà i fer l'escalfament i ja tots mentalitzats. Si tots estem junts i anem a buscar el mateix objectiu, si anem més ràpid, podem anar més ràpid anant sols, però anirem més lluny anant plegats. I no serà tant el destí, sinó tot allò que fem pel camí per arribar al destí que sigui. Llavors, fotem el pas tots a dintre i anem a això, i anem a muerte. I ens trobareu el Lluís i a mi allà donant la cara per nosaltres. Però hem d'anar plegats. I hem d'estar plegats a les 4 línies. No podem començar a mirar i pensar en el que em pensaran o... Anem a intentar ser millors. Ja des del minut 0. Tots. Tots. Sí? Compreu? Sí. Escalfament,
no queda.